El doctor Chavarria m'ha orientat molt bé. Em va transmetre que hi posava molt interès i que comprenia la meva dolència. És molt clar en els seus plantejaments. És el meu metge des de fa 12 anys. M'ha regalat anys de bona vida. M'agrada baixar per tobogan. M'ha transmès molta confiança. Li tinc absoluta confiança. Agraïm moltíssim el tracte del que sempre hem gaudit per part del doctor Chavarria. Estic molt agraïda. Gràcies. De res. Això es tracta la nostra feina, no? El que més m'omple realment és quan veus pacients passat els anys que tornen i estan contents i tornen amb tu. Clínica del Carme és un grup de metges, infermeres, auxiliars que ens dediquem a cuidar la gent. O sigui, som com una família. Els pacients i el metge moltes vegades són la mateixa cosa, és una pinya que tenen un mateix objectiu. És una relació sinèrgica. És com una ensenyança instantània de lo que és la vida, no? Tornar a començar cada moment, de lo que implica d'esperança i de lo que implica de gaudir el moment. Perquè som salut. Perquè som salut. Perquè som salut. Som salut.